Valencians, a diferència de molts altres pobles, tenim un privilegi especial, i és que tenim una data concreta de naixement. Un poble que naix el 1238 i que naix com a resultat d'un canvi en tot el que és la població, la llengua, la civilització, la cultura, la religió, que formen a partir d'aquella data un país nou. Per tant, el 9 d'octubre, que és la data simbòlica de l'entrada de Jaume I a la ciutat de València, és una festa tan profunda, tan sòlida, tan seriosa i tan important per al naixement del poble valencià, que no podem permetre més temps que siga, diríem, embrutada, humiliada i desfigurada per accions i actuacions i agressions que són totalment intolerables en qualsevol país democràtic. És a dir, que aquella cerimònia cívica, que pot resultar històricament més o menys discutible com totes les cerimònies cíviques, però aquell moment de la baixada d'una senyera, el simbolisme que també té, i l'acompanyament fins al monument al rei fundador, passant per la Seu, que també comença a ser una catedral en aquella època, és un fet absolutament representatiu, o hauria de ser-ho, un fet absolutament representatiu del nostre poble, del nostre país i de la nostra societat. I per això que és molt important que tota la gent, totes les persones que puguen sentir una certa lleialtat o fidelitat o inclús emoció, una emoció racional per donar suport als símbols de l'origen del seu país, haurien d'estar allí el dia 9 en el moment de l'inici de la processó cívica. No podem permetre que unes altres persones de sentiments i de posicions completament antagòniques i destructives puguen monopolitzar o puguen destrossar un acte tan representatiu i tan important.